Com esteu aquesta setmana? Tindrem alguns canvis en el temps, sobretot a mitjans de setmana. Ens estem mirant primer aquests mapes de temperatura en altura i fixeu-vos en aquesta taca verda que ens creua entre dimecres i dijous, que provocarà més inestabilitat i també més fresca. Temperatures altre cop a la baixa i per tant seguirem un altre cop una altra setmana en què com a mínim la calor no serà sostinguda, sinó com a mínim intermitent. Ens mirem els mapes de precipitació i veureu com de cara a aquest dimarts ja esperem alguna primera tempesta o un primer ruixat a última hora al Pirineu Occidental. En general aquest dimarts predominarà el sol a tot arreu, seria a última hora que arribarien aquests primers ruixats pel nord-oest i de cara a dimecres aquesta inestabilitat creixerà, augmentarà, tot i que seran ruixats bastant irregulars i molt dispersos, sobretot al Pirineu, Prepirineu, però també en sectors dels ports, Terres de l'Ebre hi pot haver algun ruixat destacable aquest dimecres i de forma més aïllada, sobretot a última hora de dimecres, també matinada de dijous, podrien acabar apareixent ruixats poc importants però que acabin afectant la majoria de comarques, encara que sigui de forma bastant aïllada. De cara a dijous quedarien encara alguns xàfecs en comarques del nord-est. Si ens ho mirem per dies ho veureu una mica més clar això. Aquest dimarts només els ruixats puntuals en comarques del nord-oest, dimecres ja comencen a ser més extensos però sobretot afecten punts del Pirineu, Prepirineu i sectors de l'extrem sud de Catalunya, i de cara a dijous quedarien més enquadrats tant al matí com sobretot al migdia i primeres hores de la tarda en comarques del nord-est, de les Gironines sobretot, on podria haver-hi també alguna tempesta destacable de cara a dijous. Després d'això tornaria el temps estable tant divendres com també de cara al cap de setmana. Aquest és l'escenari més probable. Si ens mirem les temperatures de cara als dies vinents, veureu com clarament domina el blau en els mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, i això indica que tant sobretot al mitjans de setmana, dimecres i dijous especialment, notarem una baixada del termòmetre significativa, tant pel que fa als valors diürns com també pel que fa a les temperatures nocturnes, i per tant tornarem a tenir temperatures fins i tot una mica per sota del que seria habitual en aquesta època de l'any, i per tant la calor que ha de ser molt suportable. Una altra cosa és el que passarà a partir del cap de setmana, en què sembla que tornarà a repuntar clarament el termòmetre, com esteu veient torna a aparèixer una mica de vermell en els últims mapes, i això vol dir que al cap de setmana tornarem a tenir temperatures de ple estiu. És possible fins i tot un escenari de calor més fort entre diumenge i dilluns, però això encara és incert i ho haurem d'anar seguint de cara als dies vinents. I per últim, mirem-nos també el vent, que aquesta tarda bufarà de garbí amb cops destacables a la Costa Brava, que poden arribar als 40-50 km per hora, els pròxims dies anirà de baixa, i en tot cas entre dimecres i dijous entrarà una mica de tramuntana, que també es deixarà sentir sobretot en aquestes comarques de l'extrem nord de Catalunya. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.